L'associació va néixer el 1990 en el context de tota una època. Per exemple, havia nascut també la Comissió per l'Estímul de la Cultura Científica de la Generalitat, el suplement de Ciència de l'Avantguàrdia fa uns anys, i s'havia aglutinat una sèrie de gent entorn a la comunicació, primer al periodisme i després a la comunicació científica, i era necessari visualitzar i potenciar les experiències per anar formant tot un corpus de formació també i d'intercanvi de coneixement sobre el periodisme i la comunicació científiques en connexió també amb altres organitzacions semblants arreu del món. Barcelona tuvo una situación excepcional, como también la tuvo Madrid, hace más de 30 años, en el que se juntó, se unió una pléyade de periodistas científicos, de tecnología, de medio ambiente, y esto fue creando una dinámica en la cual surgió la discusión de unirnos, asociarnos y crear algún tipo de cobijo institucional para los nuevos periodistas que iban saliendo. Y así, poco a poco fuimos poniéndonos de acuerdo en crear la asociación, que cumplió una función magnética desde ese punto de vista, porque hubo mucha gente que entonces vio cuál era el punto de referencia que había para entender un poco mejor un despegue de la profesión por un sector que no era realmente muy querido dentro de los medios. Los medios aprendieron un poco, junto con nosotros, a percibir y darse cuenta de la importancia que tenía toda la informació científica, tecnològica, etc. Recordar les dates en les que vaig ser president és molt fàcil, perquè van ser els 6 primers anys d'aquest segle. Durant aquest període, l'Associació Catalana de Comunicació Científica es va consolidar com una de les eines de col·laboració i participació de bona part dels periodistes i comunicadors que treballàvem en aquell moment en temes de comunicació a Catalunya. Sobretot, destacar que va ser això, una eina de col·laboració i participació entre periodistes que d'altra manera no teníem gaire relació entre nosaltres i treballàvem en mitjans que feien la competència. Recordar, per exemple, entre les eines que fèiem servir a l'associació, el grup d'informació ambiental, un apartat d'aquesta associació en la que van participar en alguna època fins a 20 persones que feien informació ambiental en moments tan claus com la cimera del canvi climàtic que es va fer a Brasil. L'Associació Catalana de Comunicació Científica fa de pont entre la ciència i la investigació, és a dir, entre la recerca, la ciència que es fa i la societat, perquè moltes vegades és difícil explicar a la societat els avenços científics. I, per exemple, quan jo era presidenta, vam impulsar el Premi Joan Oró. De fet, es va impulsar abans, durant la presidència de Joaquín Elcacho. Però jo vaig tenir la sort que vaig viure uns anys de presidència molt bons i aquest premi va tenir volada fins que malauradament va arribar el 2008 i el 2009 amb la crisi econòmica i vam haver d'aturar-lo. Doncs l'Associació Catalana de Comunicació Científica ha jugat un paper superimportant en fer que molts científics i científiques, però també periodistes, s'apropin una mica a aquesta vessant social, a què necessita la ciutadania en cada moment respecte a la ciència, la tecnologia i aquest debat que hi ha sobre els avenços on ens porten des del punt de vista social. A la meva època, que va del 2011 al 2018, són èpoques de canvi, on hi havia molts moviments socials i participatius, hi va haver el 15M, també es parlava molt de recerca i la RRI, la recerca responsable, que buscava aquesta participació més activa. I justament en aquests anys l'associació va fer un pas endavant, també participant en moviments, plataformes com la Plataforma per la Qualitat de l'Aire, que tradicionalment no havia tingut ni periodistes científics ni aquest perfil implicat en les lluites ciutadanes, doncs en aquest cas es va fundar la plataforma i l'Associació Catalana de Comunicació Científica va ser un dels actors que va donar suport en aquesta plataforma per reclamar mesures
a partir de l'evidència científica que fessin que la vida a les ciutats sigui més saludable. L'ACCC és una xarxa de comunicadors, divulgadors, periodistes científics que el que intenten és primer fer networking i col·laborar en aportar el coneixement científic a la societat a través d'aquesta comunicació i divulgació de la ciència. Des de l'ACCC també impulsem projectes singulars com Il·lustraciència, que és el projecte per apropar la il·lustració científica cap a la societat, o per Cientex, que és un altre projecte que el que intenta és millorar la comunicació científica d'excel·lència i trobar una sèrie d'indicadors. Al mateix temps tenim Enjoy, que també busca una sèrie d'indicadors científics d'excel·lència per a desenvolupar un projecte europeu d'aquests indicadors per a millorar la comunicació científica de la societat i del treball dels periodistes científics. L'associació referma el compromís de la necessitat de l'especialització en l'àmbit del periodisme, de la comunicació científica, no només per divulgar i apropar i sensibilitzar la societat sobre la importància de la ciència, sinó també com a aliats que som de les persones, dels professionals que es dediquen a l'activitat científica, els científics i les científiques del nostre país, perquè la gent, la ciutadania, entengui la importància de la seva activitat per al progrés de la nostra societat.